T'has plantejat mai que una intel·ligència artificial ens ajudi a fer la compra de la setmana? Ens podria arribar a estalviar maldecaps amb només un clic? Benvingut a Plusmarkist, el futur de la teva compra. Anar a comprar al supermercat no és fàcil ni econòmic, ho sabem tothom. Doncs haver de recórrer els passadissos diversos cops, ajupir-se a agafar els productes de les lleixes menys accessibles, complica l'experiència del comprador. Més si aquesta correspon a la tercera edat o compra compulsivament. Tot és pura estratègia de màrqueting. Creiem adequada l'elecció d'aquest inconvenient, perquè ens afecta a tots, perquè ho vivim de primera mà. Després de realitzar moltes pluges d'idees per trobar-ne una que abordés moltes d'aquestes problemàtiques, vam topar amb la proposta de fer una llista de compra automàtica. I tot això ho vam combinar amb eines que estan revolucionant el món actualment, com la intel·ligència artificial. I així és com nasqué Plusmarkist. Aquesta aplicació s'ajustarà a l'eix de treball, benestar social i emocional, perquè pretén simplificar i satisfer la compra de l'usuari. El seu funcionament és ben simple. Per mitjà d'intel·ligència artificial, l'app permetrà crear una ruta pel supermercat per estalviar-te temps i buscar els millors productes i ofertes en relació qualitat-preu, tot reduint despeses econòmiques. Quan entris per primer cop, Plusmarkist sol·licitarà el teu registre o inici de sessió si ja tens un compte. Tindràs l'opció de fer-ho automàticament pels botons d'accedir al perfil d'Apple o Google. Després entraràs al menú principal, on trobaràs les principals funcionalitats. La configuració de l'usuari. El menú d'eines. El menú de compra, el pas més important. L'apartat de registres de compra. Un formulari per especificar les al·lèrgies, intoleràncies, dietes i, per últim, una pestanya més sobre ofertes dels teus supermercats propers. Comprar mai ha estat tan fàcil amb l'ajuda de Plusmarkist. T'uneixes?